Sempre m'han dit, qui molt abraça, poc estreny. I crec que això representa la meva vida, que sempre he tingut 1000 hobbies i mai m'he convertit com experta de res. És a dir, he tingut sempre curiositat en provar coses noves i al final totes han acabat al garatge. Som persones. I en el moment que estem vivint ara mateix, on tenim l'accés a tot, literalment des d'internet, és normal que siguem curiosos, és normal que tinguem 1000 passions, que tinguem ganes de saber coses noves i de provar coses noves. L'altra cara de la moneda és que al tenir tantes opcions, a vegades ens quedem bloquejats. No sabem què fer i tenim aquesta sensació que mai som experts en res. Llavors, al final ens quedem parats i no fem res, i això no va bé. Llavors, a aquest vídeo veurem per què ens bloquegem tant i com ho podem remediar. Crec que una part bona de les xarxes és que ens fa veure 1000 coses i podem veure 1000 hobbies nous que podríem tenir, podríem ser nosaltres. El que passa és que nosaltres a les xarxes no estem veient el treball que ha tingut aquella persona per arribar fins a aquell punt. És a dir, tu potser veus 10 minuts d'un dibuix que és una obra d'art i que és increïble i que literalment Miquel Àngel ha dibuixat allò, però tu no has vist tots els anys de dedicació que ha hagut de passar aquella persona per arribar fins a aquell punt. Llavors, nosaltres ens bloquegem perquè quan volem provar una cosa nova diguem ai, però jo no sóc tan guai com aquesta persona, ai, jo no toco tan bé el piano com aquesta persona. Però tu només has vist 10 segons d'aquell vídeo, tu no has vist tota la feina que hi ha darrere. Llavors, és normal que el primer cop que provis un hobby nou, que tinguis una passió nova, és normal que no surti bé. L'exemple és aquest canal de YouTube, que els primers 5 vídeos fan fàstic. Però m'he de treure aquests vídeos de sobre. Aquests primers vídeos me'ls he de treure ràpid per arribar en algun punt els meus vídeos no facin tant de fàstic. Espera. Vale, gràcies. Llavors, aquí ve una realitat que pot ser dura per a alguns, fins i tot per mi mateixa. Els primers cops que faci una cosa nova, segurament faci fàstic. I no passa res, ho acceptem i anem endavant. Ens traiem aquests 50 dibuixos de sobre, ens traiem a sobre aquests primers acords que tocarem al piano i ens traiem de sobre aquests vídeos de YouTube que no acaben de tirar endavant. Quan acceptis que els primers cops que provis una cosa nova no sortirà bé, tindràs menys por a començar coses noves. Una altra cosa que crec que també ens bloqueja una mica a tots és el no saber per on començar. Sí, tenim 50.000 coses que volem provar, 50.000 posts d'Instagram de receptes que no farem mai, i això potser al principi ens fa una mica de por. No sabem per on començar, estem una mica perduts. Però anem pas per pas i anem a acceptar una cosa. Segurament visquem tots més de 80 anys. Anem a acceptar aquest fet. Perquè sí, potser demà morim, i ho accepto, jo sóc jove i potser demà em moro, però si som realistes, la probabilitat diu que durarem bastants anys en aquesta terra. Llavors, relaxem-nos, tenim temps de fer tot. Tenim temps de provar un esport nou, tindrem temps d'aprendre la guitarra, no ens estressem. Llavors, si ho penses així, no cal que ara comencis a fer 50 hobbies a la vegada, ho comences a poc. No cal tenir 50 fronts oberts perquè al final ens estressarem i ho deixarem tot i farem doomscrolling, ja ens coneixem. Però com tot en aquesta vida, 80 anys són 80 anys, és limitat. Llavors, intentem prioritzar coses en el seu moment. És a dir, ok, tinc 80 anys, però aquest any què vull fer? Feu un exercici, agafa un post-it, de fet, fes-ho ara mateix, agafa un post-it i apunta 5 coses que t'agradaria fer aquest any. I posa't en un lloc on ho vegis cada dia. És a dir, segurament a la pantalla d'ordinador, a una paret de l'habitació, i que et faci recordar les teves prioritats d'aquest any, que no se t'oblidin aquestes prioritats. Però prioritza-les de veritat, no diguis ai, no, és que aquest cap de setmana he hagut de quedar amb els meus amics per anar al cine, després he quedat al matí per esmorzar no sé qui, i tenia un dinar i al final no he pogut fer res. No. Perquè sí, és molt fàcil que aquest vídeo et faci fer un clic al cervell i estiguis una setmana, vinga, aquest any sí, aquest any m'hi poso. Però després, amb el temps, aquest efecte se'n va anant. I l'important és recordar-se cada dia de les teves prioritats i de què vols fer amb la teva vida aquest any. Per exemple, la meva prioritat aquest any serà crear vídeos a YouTube. I aquí estic, fent el vídeo de YouTube. Potser no ho he fet molt bé fins ara, perquè vaig desaparèixer 2 mesos, però he tornat. Tindrem 80 anys i haurem provat 1000 coses, però no és una mica el que buscaven les persones del Renaixement? És a dir, volien ser una mica experts en tot, volien ser bons en filosofia, ciències, en art, en literatura, i a mi em sembla un estil de vida que m'agradaria. És a dir, ens movem bé en tots els àmbits i això pot ser molt interessant.
Llavors, també crec que una cosa que ens bloqueja és intentar monetitzar tots els teus hobbies. Ara mateix estem vivint una generació on tots els hobbies han de ser productius. I crec que això ens fa tenir molta pressió realment amb el que volem fer després. Per exemple, aquest estiu em vaig posar com una boja a fer comissions d'art, doncs fer uns dibuixets per la gent, per la seva família, pels seus amics, I sí, vaig guanyar diners, però al convertir aquest hobby en feina em va fer odiar una mica aquest hobby i vaig deixar d'aprendre només per centrar-me en treballar. I crec que d'aquesta manera el hobby deixa de ser un hobby i deixa de ser útil per allò el que suposava que havia de ser útil, és a dir, per relaxar-te, per passar un temps, per desconnectar, i en canvi, si el converteixes en una feina, t'estàs posant pressió sobre tu mateix perquè ha de ser perfecte i t'estàs cansant quan un hobby no hauria de ser cansat. Hauria de disfrutar-lo, de gaudir-lo, de passar-ho bé. Hem de treure'ns una mica aquesta mentalitat. No cal monetitzar-ho tot i està bé fer una cosa pel plaer de només fer-la. Però, d'altra banda, també el hobby pot suposar alguna dificultat. És a dir, jo ho considero que és una mica com l'amor, no? Comences amb una parella nova, al principi, t'estimo, que maco, l'amor, no sé què, tot el dia junts, tacatà, però llavors, quan construeixes la relació, hi ha unes dificultats que s'han de superar. Per això dic que és com un hobby, perquè tu el hobby flipes, en plan, això, història real. Uau, començo a fer sabó, m'encanta fer sabó, m'encanta el sabó, a tope amb el sabó, però després veus que és complicat, és més complicat del que pensava. Ja quan comences a trobar les primeres dificultats i no les treballem bé, et desenamores una mica del teu hobby i et fa mandra, i et comença a passar el cul i l'abandones. Què ha passat aquí? Hem d'acceptar que quan més coneixes d'un hobby, més trobaràs les seves dificultats i més trobaràs que no és tan fàcil com ho pintaven. El hobby comença amb la felicitat, amb la Elga, i després el hobby comences amb la felicitat, vas a tope amb el hobby, comences a veure les primeres dificultats, comença a baixar el teu interès i llavors et dones compte que és difícil i et sents una mica perdut. Però en aquest punt és el crític, és quan la gent deixa abandonat el seu hobby. És quan la gent deixa tirat al gimnàs. És important que continuïs perquè, sí, és veritat, té dificultats, però com la parella, quan les superes, la relació és més forta i ho gaudeixes més. I llavors al final arribaràs en un punt que hauràs superat la dificultat i sentiràs orgullós d'allò que has construït. Llavors, la conclusió d'aquest vídeo seria: intenta ser realista i no et converteixis en el teu propi enemic. Estima't, accepta que potser no seràs el millor en tot i no et posis aquesta pressió. Com jo mateixa, que he vingut aquí a Roma, estic estudiant il·lustració, estic envoltada de gent que estudia Belles Arts a part d'il·lustració i sóc la pitjor de la classe segurament, però no passa res. Soc jove, encara estic aprenent i em queda molt camí per endavant. Bueno, i fins aquí el vídeo d'avui. Deixa'm la teva opinió en els comentaris. Si tu també has tingut dificultats en començar un hobby nou, com ho has afrontat i quins són els teus hobbies per aquest 2026. Gràcies per veure aquest vídeo i fins al pròxim. Adéu!